Hola, què tal? Molt bon divendres. Ja som en el primer cap de setmana de la primavera i el temps que serà molt canviant, com toca per aquestes dates. Això sí, amb refredats que aniran a més amb aquesta disbauxa de temperatures. I imatges que el cel ens ha mostrat les últimes hores ben maques, com aquests núvols lenticulars provocats per aquest vent que ha seguit bufant en zones del Pirineu, en el cas de Puigcerdà, la fotografia d'Antoni Lora. Són núvols que moltes vegades ens anuncien que el temps ha de canviar i ho farà d'una forma molt evident en vista el dissabte. Un dissabte que estarà marcat pels núvols, un cel tapat del tot, amb pluja tant al matí com a la tarda, tot i que en vista el migdia serà una mica més intermitent, tindrem una mena de pausa. Atenció, perquè aquestes pluges, sobretot a primeres hores, seran força destacables. I amb cotes de neu no massa altes, al voltant dels 800, dels 900 metres, per tant, a tota l'Alta Garrotxa, també cap a les muntanyes de la Transversal, nevada que cap a la banda del Puig de Calm serà força important, fins i tot al voltant d'un pam de neu nova al llarg del dia. Però ja diem, per sobre d'aquests 800 metres, més avall serà molt difícil que arribi la neu. Les temperatures baixes el dissabte. Atenció, el diumenge ens queda un dia molt primaveral, molt canviant. Esperem una jornada força variable i amb alguns ruixats que tornaran a caure sobretot a partir del migdia. Després d'un matí de clarianes, el diumenge la tarda serà una mica més embolicada i, per tant, amb algun tro que arribarà a caure a la nostra comarca. Ruixats més inconexos, més locals i amb aquestes clarianes unes temperatures que pujaran una mica al llarg del diumenge. Però ja diem, el dissabte serà una jornada freda. No tindrem gelades perquè el cel durant la nit estarà ennuvolat i les temperatures, a més, seran molt uniformes, tant al matí com a la tarda. Les temperatures màximes del dissabte, entre els 6 i els 9 graus, i mínimes també de 4 a 6 graus. Per tant, per exemple, en el cas d'Olot, gairebé tot el dia tindrem la mateixa temperatura. Despertarem amb 4 a 5 graus, al pic del migdia 7, 8 graus, un ambient fred, ja diem, i a més amb la pluja. I a la resta de comarques de Girona, durant el dissabte, molta pluja a tot arreu, nevades per damunt dels 800-900 metres, una nevada important al Montseny i també cap al Pirineu, i atenció al temporal de llevant o de gregal que tindrem a gran part de la Costa Brava. Hi haurà tramuntana negra en el cas de l'Alt Empordà, per tant, pluja abundant que anirà caient en moltes zones, fins i tot amb aquest vent del nord. Temps regirat i plujós el que esperem aquest cap de setmana, però en canvi les últimes hores unes jornades molt més plàcides. Bona mostra de tot plegat és aquesta imatge d'en Manel Serra des del camí de Ronda de Segaró. La mar de moment força tranquil·la, tot i que ja diem, el cap de setmana aquestes imatges canviaran completament. I imatge per acomiadar-nos també des del camí de Ronda de Segaró, una fotografia d'en Benet Massanelles amb aquesta gavina que vigilava tota la costa d'aquesta zona empordanesa. Un temps molt més regirat els propers dies, de ben segur que aquestes gavines aniran amunt i avall.